Un dels papers més destacables que té infermeria a la medicina nuclear és la preparació dels pacients. Rebem nosaltres personalment, li fem una acollida, una entrevista clínica, s'ha de condicionar el pacient en una sala durant un temps determinat, a vegades de llarga durada, on se li ha de realitzar una administració d'un radiofàrmac i el pacient ha d'estar confortable, segur i còmode. Li hem d'explicar detalladament en què consistirà la prova, quina duració té i tot el procediment, perquè el pacient estigui informat i és molt important que nosaltres l'apliquem o detectem qualsevol mesura a nivell emocional, perquè la majoria de persones, quan venen aquí a medicina nuclear, tenen una sospita diagnòstica en relació a malalties oncològiques i el seu estat emocional acostuma a estar bastant fràgil i hem de tenir molta empatia, molta comunicació per poder preparar aquesta prova amb les millors condicions possibles per a ells.